La British Medical Journal és una revista científica de prestigi que cada any publica alguns articles especials de Nadal i solen ser curiosos, com el que explica per què en Rudolf té el nas vermell. Bé, doncs aquest any n'ha publicat un que em té fascinada. Es titula Viure feliços per sempre? Els riscos ocults per a la salut de les princeses Disney. Segons els autors, les princeses de Disney estan en risc de patir diversos problemes de salut. Comencem per la Blancaneus. La situació d'aïllament social que viu la posa en risc de patir malalties cardiovasculars, depressió, ansietat. Per sort, els 7 nans la salven de la solitud, però després es menja una poma enverinada. La princesa Jasmine també corre el risc de patir els efectes de la solitud. I tenir un tigre de mascota, doncs, què vols que et digui? Comporta risc d'infecció i de que l'animal segueixi el seu instint natural. La Bella i la Bèstia. Al final, la bèstia és un animal i el fet d'estar-hi en contacte estret exposa la Bella a malalties infeccioses potencialment mortals. Què passa amb la Ventafocs? L'exposició constant a la pols la posa en risc de desenvolupar una malaltia pulmonar. A més, no hi ajuda que la seva fada madrina l'exposi constantment als microplàstics de la purpurina màgica. La Pocahontas a la pel·lícula salta des d'un penya-segat, però els autors de l'article estimen, segons el temps de caiguda, que el penya-segat té una alçada de 252 metres i, per tant, el salt la deixaria una mica lesionada. Dormir massa no és bo per la salut, sinó dieu-li a la Bella dorment, que té major risc de patir malalties cardiovasculars, ictus, obesitat o diabetis. A més, el repòs prolongat en un llit es relaciona amb úlceres i atròfia muscular. Mulan salva l'imperi de Xina, però a quin preu? La pressió que li posa la seva família podria influir en el desenvolupament d'un trastorn de salut mental. Finalment, els autors adverteixen que és probable que els fol·licles pilosos de la Rapunzel s'hagin danyat degut a l'estirament excessiu i repetit de la seva trena, una condició coneguda com a alopècia de tracció. Si les princeses han de viure felices per sempre, sembla que Disney s'haurà de posar les piles.